Hola tothom. Avui compartiré amb vosaltres una meva vivència d'aprenentatge. Soc la Mayra, vinguda d'Equador. I us explicaré com vaig aprendre el vocabulari de la família en català a l'aula de acollida. Mireu aquesta foto tan especial. Aquí tinc la meva família. Començo per la mare. Sempre amb el seu somriure càlid. Al seu costat, el pare, divertit i treballador. La meva germana, que té el riure més contagiós del món. I el meu germà petit, un crac del futbol. Els avis són el tresor de la família, l'àvia, amb els seus pastissos que fan llepar-se els dits. I l'avi, un contador d'històries fantàstiques. Però encara hi ha més. La tieta, la germana de la mare, sempre tan dolça, i el tiet que ens fa riure amb les seves bromes. I no em puc oblidar dels cosins, els meus campanis d'aventures. Tots junts formem una gran família i ara puc dir orgullosa en català. Mare, pare, germana, germa, àvia, avi, tieta. Tiet i cosins. Si us ha agradat aquesta vivència d'aprenentatge, no dubteu en subscriure-vos al canal Camins, aprenent pas a pas i activar la campaneta. Si ho voleu ampliar, busqueu la pàgina d'explicació i exercicis interactius La Família, al web camins.filif o c.cet. Compartiu-si i coneixeu algú que estigui aprenent català. Moltes gràcies i fins aviat!